Doncs sí, hem començat amb l'adversitat de l'expulsió, ens ha condicionat molt, però bueno, hem sabut patir, ens hem ajuntat, el míster ens ha dit el que teníem que fer, ho hem seguit al peu de la lletra i hem tret el que volíem. A nivell moral per nosaltres és una victòria. Venim de 6 partits de créixer com a equip, hem guanyat 6 partits i ara arribava ja un partit d'un punt més de competició, amb un equip amb molta identitat, molt ben treballat, i hem donat la cara i hem pogut guanyar al final amb un jugador menys. Per nosaltres això és una victòria moral. A nivell individual continues fi de cara a porta, avui o un altre. Sí, content, la veritat. A mi tinc la virtut del remat i si la gent em centra, tinc aquesta virtut, diguéssim. Si no, el que intento és ajudar l'equip amb la pilota llarga, intentar baixar pilotes, donar aire a l'equip, i si entren gols, molt millor. Jo la veritat que molt content de poder anar fent gols i sumant. Al minut 32 l'Arida ha hagut de marxar, sembla que és el genoll, sembla... Sí, ens ha també trastocat, és que són el que tu has dit, moltes coses, primer el de Viti, després el gol, justament després un gol de Monsif, després la lesió d'Aridai, però bueno, arrel d'aquí l'equip ha fet això, la pinya, i bueno, aquest punt, a nivell moral és una victòria per nosaltres, s'ho dediquem a ell, o bueno, esperem que sigui el menys possible, que sol hagi sigut una sensació al camp i quedi amb menys, i si no, dir-li que el recolzarem i que estarem amb ell tot el temps que calgui i que ens sap molt greu d'un company que ens passi això i que l'estimem.